Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Opel Astra 2016. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari Opel Autorsa, situat a la carretera València sense número, de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou Opel Astra 2016 i portar-lo al canal. Bé, ja estem en aquest nou Opel Astra 2016, la versió dinàmic. En el seu interior hi trobem aquest volant amb cuir i el limitador de velocitat i el control de creuer. Aquí podrem parlar per Bluetooth i respondre les trucades. Després tenim el seu sistema multimèdia i ara arrencarem el vehicle. Ja hem engegat aquest nou Opel Astra. Veieu que té instrumentació digital i analògica. I ara passarem a analitzar la seva pantalla. Sistema Intel-Link, pantalla de 7 polzades i amb el so podrem posar la ràdio. Té un sistema de 6 altaveus. Té una qualitat de so molt bona i té molta potència. Tenim que a la galeria podríem enxufar-hi un USB i mirar fotografies o pel·lícules. El telèfon podríem connectar-hi el nostre dispositiu mòbil per poder parlar via Bluetooth. En projecció podríem ficar una imatge, sigui vídeo o el que vulguem, per poder projectar-ho a la pantalla. Després tindrem els ajustaments, tindrem l'hora, el fetge, l'idioma, la ràdio, Apple CarPlay, Android Auto. Després tindríem l'OnStar. Configuración del Wi-Fi. Aquí podríem configurar Consulte el manual el Wi-Fi del usuario para obtener información sobre la configuración de los puntos Wi-Fi. Cancelar. i amb l'Open OnStar tindríem 4G dins del cotxe. En aquest sistema hem pogut comprovar la potència del Wi-Fi que ens pot proporcionar aquest nou Opel. I per això ens hem descarregat una aplicació per poder analitzar la velocitat en megues que ens pot proporcionar el sistema OnStar. Com veieu, aquest test Adiós. calcula la potència de l'internet que ens pot proporcionar. El resultat ens ha donat que tenim 19,90 megabytes per segon per descarregar i de 9,13 megabytes per carregar arxius. La veritat és que aquest Wi-Fi 4G, pel que hem pogut comprovar, té una molt alta potència.
la qual ens permetrà que tots els ocupants d'aquest Opel Astra puguin tindre una molt bona connexió a internet. Després, altres aspectes de l'interior d'aquest Opel. La ventilació. L'hem comprovat i la veritat és que ens ha sorprès. Una de les millors ventilacions del mercat. Amb moltíssima potència. Altres aspectes. El mode Sport. L'assistent de canvi de carril. El control d'estabilitat. Després, els sensors d'aparcament. Aquí tenim el canvi manual de 6 velocitats. I després, a destacar, els sistemes de seguretat que té aquest nou Opel Astra. Aquí, al retrovisor, hi podem observar que té el detector d'angle mort. Després també tenim el fre automàtic. I ara passarem a analitzar els espais per poder deixar objectes en aquest Opel. Tenim la guantera. Com podeu veure en aquest moment, s'ha activat un sensor d'aparcament, han passat unes persones i com podeu veure funciona perfectament els sensors. Altres llocs on deixar-hi objectes. Dos portalates. Un cofre amb connexió USB i auxiliar per al mòbil. Aquest cofre també té un reposabraços molt còmode. Una toma auxiliar per poder connectar-hi aparells i carregar-los. I una guantera amb molt d'espai. Un altre aspecte que haurem de tenir en compte i que ha innovat molt Opel és el seu sistema OnStart. Amb aquest sistema OnStart podem agafar i podem avisar si tenim un accident. El cotxe també avisa si tenim un accident, la qual cosa ens protegirà. També tenim que aquest sistema OnStart té el Wi-Fi 4G, com hem pogut comprovar, i també podem trucar a un assistent personal. I aquest assistent personal ens podrà donar informació i oferir rutes que ens enviarà per a poder anar al lloc on nosaltres desitgem. Estem trucant Conectándose a OnStar. a l'assistent. Comprobarem el seu funcionament. Es posible que la llamada se grabe para comprobar su calidad. Hola, muy ¿Qué le puedo ayudar? Hola, buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Solo llamábamos porque estábamos haciendo una prueba. Ah, bueno, de acuerdo. De acuerdo. ¿Podría por favor darme información sobre el vehículo? Sí, claro que sí. ¿Tiene el motor encendido en este momento? Uh-huh. Sí. Sí. Bueno, entonces voy a Que le pots parar igual. Lo observa que el control de estabilidad, la funcionalidad del motor, la transmisión, las emisiones, la vía del aceite y la presión de los neumáticos. ¿Nos podría dar información sobre el nivel del depósito de combustible? No, realmente eso se puede ver desde la aplicación móvil. Perfecto. Sí. Bueno. Entonces estoy consultando el estado del vehículo, va a tomar unos cuantos segundos. De acuerdo, ya me ha dado resultado, todo está en perfecto estado, incluyendo la presión de los neumáticos, está muy bien, está por encima del promedio requerido y la vida del aceite me indica 100%, está nuevo. Todo Perfecto. el coche está en perfecto estado. De acuerdo, pues muchas gracias por su atención. Muchas gracias a usted por llamarnos. ¿Le puedo ayudar con algo más por ahora? No, lo tenemos todo correcto. Muchas gracias por su atención. Bueno, gracias. Venga, buenas tardes. Buenas noches. Que vaya bien. Buenas tardes. Adiós, gracias. Su llamada a OnStar ha finalizado. Adiós.
Bé, la veritat és que, com heu pogut observar, Opel ha innovat molt en aquest sistema i la veritat és que una atenció personalitzada molt bona que ens pot ajudar en el dia a dia a resoldre qualsevol dubte sobre el nostre vehicle i sobre el seu estat. I com també us ha pogut dir l'assistent, tindrem una aplicació al mòbil que ens permetrà saber diferents aspectes que aniran connectats amb el mòbil, el cotxe en el mòbil, i així conèixer diferents paràmetres que tenim en el nou Opel Astra. Ara analitzarem altres aspectes de l'interior d'aquest Opel Astra. Aquí hi tindrem l'alerta de col·lisió i podrem preseleccionar els metres orientatius en el que l'Opel ens avisarà si estem a punt de col·lisionar amb un altre vehicle. Després, l'assistent d'aparcament. Podem triar els diferents modes d'aparcament, segons on volguéssim aparcar. Tindrem aquest altre. En total tindrem 4 modes d'aparcament. I, per últim, de destacar de l'interior d'aquest Opel Astra, en quant a assistents, la càmera de marxa enrere. Molt útil per quan aparquem. I un aspecte de l'interior que ens ha agradat molt i que ens agradaria destacar són els acabats premium de les portes i de tot l'interior. Un acabat brillant i molt ben aconseguit per part d'Opel, el qual ens ha agradat molt. En el nou Opel Astra han aconseguit reduir el seu pes fins a 200 quilos segons la versió. Després, analitzarem les places traseres. 3 seients de tela amb 3 reposacaps i anclatges isofix. La veritat és que Opel ha fet un molt bon treball en el tema d'habitabilitat del vehicle. La veritat és que tenir una posició del seient en què el conductor pot conduir perfectament. I jo ara que m'he sentat enrere, la veritat és que en quant a espais podré viatjar molt còmodament. Ara analitzarem el maleter d'aquest nou Opel Astra. Tenim 378 litres de capacitat. Algun que altre anclatge per suportar els objectes, per poder subjectar-los, la llum, i podrem augmentar la capacitat de càrrega d'aquest nou Opel Astra abatint els seients d'enrere i d'aquesta forma aconseguirem molt més espai de càrrega.
Ara passarem a analitzar el motor d'aquest nou Opel Astra 2016. Aquí tenim el bloc 1.6 CDTI Ecotec de 136 cavalls. La distribució és per cadena. I aquest Opel té uns consums de 4,5 urbanament, 3,5 per carretera i 3,9 consum mixte. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest nou Opel Astra 2016. Cotxe que ha esdevingut cotxe de l'any en Europa. Esperem que us hagi agradat aquest anàlisi, li doneu un bon like i us subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió.